Bona tarda, Montse. Bona tarda, Xavi. Ens pots explicar què és el barri de les Torres Rubí 2000? Mira, el barri de les Torres és un barri molt densament poblat. Això vol dir que té molta riquesa en persones, molt divers en aquest moment. És un moment on ens ha arribat molta gent de fora, diversa i variada. I això té avantatges, som molts, som rics, som plurals, i també té algun inconvenient. A més, el barri està geogràficament molt ben situat a Rubí, no? Sí, molt ben situat. Estem a prop de l'estació, estem a prop de xarxa d'autobusos. A la gent que no sol passar per les Torres o conèixer les Torres, com el descriuries llavors? O sigui, què li diries? Veniu a les Torres perquè les Torres és... Bé, les Torres és un lloc on hi podem trobar molta varietat, hi podem trobar moltes coses. Tenim una escola al costat fantàstica, que en aquests moments fa uns projectes molt innovadors. Hi ha molta diversitat de gent. Hi ha places espaioses, és a dir, hi ha molta gent, tothom coneix les Torres per aquests edificis alts, però hem de veure que entre edifici i edifici hi ha espai. Per tant, és un lloc on els nens hi poden jugar. Això sí, de vida al carrer, de vida al carrer és dels llocs que hi ha més vida, no?, a la ciutat, en aquest sentit. Sí, t'he de dir que a vegades n'hi ha molta. També potser en alguns moments voldríem una mica més de descans. Segons a quines hores, no? S'ha de dir, Això és complicat, no? A vegades, en una situació amb uns barris tan densos, no?, poder trobar aquest equilibri. Sí, és complicat, perquè, a més, quan hi ha molta gent diversa, també costa encaixar una mica tot el que són les vivències que ens porta cada persona, o cada cultura, o cada lloc determinat. Digue'm 3 coses que creus que les Torres ha de millorar. Ha de millorar una mica això que dèiem, aquest silenci a partir d'un horari. L'altra cosa és que aniria bé que fos un barri en el que hi hagués una miqueta més de, com te diria jo, com de cuidar-se les coses, hi ha d'haver un manteniment. Recordem, tenim fotografies que hi havia aquells jardins fantàstics, immensos, a la zona de baix on hi havia els antics cinemes, aquells jardins bonics. Aniria bé que ho recuperéssim. Un altre més diria que potser el comerciant que hi ha en el barri de les Torres, en general amb totes les Torres, potser aniria bé aquesta miqueta d'empenta de part de qui toqui, perquè el comerç dona vida. Tenim a les Torres una de les coses més emblemàtiques de la ciutat que fa molts anys que estem arrossegant, que són els antics cinemes. Com a veïna de les Torres, o com a presidenta de l'Associació de Veïns de les Torres Rubí 2000, que has escoltat moltes propostes o has escoltat a la gent, allà en aquells cinemes què us agradaria que hi hagués? És un espai molt gran, vol dir que hi podríem encabir moltes coses i molt variades, perquè hi ha molts metres. Però estaria bé un espai social on l'associació de veïns donés com més cabuda, on la gent s'ho pogués fer seu, la gent pogués anar a fer servir, no sé, ordinadors, la gent pogués anar a buscar una informació respecte a... Vull dir, seria un espai una mica, doncs, on tothom hi pogués trobar una miqueta, des de potser qui no es pot desplaçar a la biblioteca i vol llegir el diari, doncs que també ho pogués trobar allà. Si marxem una mica de les Torres i fas una mirada més global de la ciutat, com t'imagines la ciutat d'aquí 10, 15, 20 anys, no? Voldria una ciutat més amable. Amable en el sentit doncs que està bé que tinguem comerç, està bé que hi hagi ara un espai, un corredor on la gent... Però em falta l'amabilitat aquesta que em permeti un espai amb no tant soroll, un espai en general més verd. No estic parlant de jardins de gespa, no estic parlant d'això. Vosaltres viviu en un barri que realment la gent hi podem caminar pels carrers, no? Llavors és potser un canvi de mentalitat a nivell de ciutat també, agafar aquesta idea de les Torres, de viure al carrer, no? Una mica hauria de ser. Per exemple, els corredors aquests que permetessin a la canalla anar a l'escola amb una seguretat que hi poguessin anar sols, com es fan a altres llocs, doncs parlo ara de ciutat en general. Estaria bé. Molt bé, doncs Montse, gràcies per aquests minutets que ens has regalat. Gràcies a vosaltres. Si pots explicar on us trobeu com a associació de les Torres, per si la gent es vol atansar allà i vol tenir informació. Sí, ens trobem al carrer Joan Puig,
Allà tenim el nostre local, tothom el coneixerà perquè té unes persianes molt de coloraina que ens ho va fer un veí d'allà. Doncs allà estem, allà rebem a tothom, tothom hi cap, tothom pot exposar el que ell vol, el que pensa, i nosaltres el que fem una mica és agafar les idees, les suggerències, el que ens diu la gent i encarrilar-ho. És el que fem nosaltres. És dir, una mica és donar l'espai a la gent de les Torres. Molt bé, doncs moltes gràcies per acompanyar-nos a la butaca aquesta tarda. Moltes gràcies.